en capítols anteriors. Si logrem fer-la riure o fer-la plorar, que torni al món en les següents 24 hores, llavors haurem fet un pas de gegant, nois. I això com es fa? Tenim un nano que té leucèmia. I bé, és una mica especial. Et falta un pit, ho saps? Crec que tu el podries ajudar molt. Jordi, et trauran un tumor cancerigen d'una zona plena de músculs. Però a mi no m'enganyes, tio. No és una operació de neteja, és una gran putada. No t'estimo ni t'estimat mai, de veritat. Això no ho dius de debò. És la vegada que més sincera estic amb tu. I no sé si ho saps, però el Jordi l'estan operant. I pot ser que perdi la mobilitat del braç. Però saps què? Hem estat tots pendents de tu. Quan tornis a ser dels Polseres, quan tornis a ser dels nostres, ja te la donaré. Que no veus que la teva vida no et pertany només a tu? Que d'alguna manera també pertany als altres que t'estimen. I mira, en aquest sentit ets una tia amb sort. Tenim una notícia que no esperàvem. El tumor que té no és el mateix que el de la cama. I això què vol dir? És benigna. Hola. Hola. Puc entrar? Esclar. Què, vols esmorzar amb mi? M'encantaria, però és que ara tinc quimio i no crec que el meu estómac ho aguanti. Què? Ja menges? Tens gana? No. Però bueno, ja he de començar a menjar. I tu què? Avui comences tanda, no? Quin avorriment. Amb aquesta em sembla que porto ja 52 o així. M'encantaria acompanyar-te, però no crec que em deixin. No passa res, Gris. Tu ja m'has acompanyat mil cops. I a més, el Jordi, que m'ha volgut fer creure que no vindrà, acabarà venint. Torno a ser el Jordi de sempre. Què passa? Res, que jo també vull ser la Cris de sempre. Jo et veig igual. Vull, a veure, diferent, però igual. No sé si m'entens. No, més o menys. Perquè quan acabi la quimio els diré si et puc venir a veure i t'explicaré l'emocionant que ha sigut. No et deixaran. Ja he demanat avui si podíem veure l'eclipsi de lluna, però m'han dit que res de visites nocturnes. Quin eclipsi? Avui hi ha un eclipsi de lluna. Diuen que és el més important en 20 anys. Aquesta nit? Segur? Amb els eclipsis de lluna acostumen a ser de nit, no? Estàs bé, Lleó? Sí, sí, sí. Segur. Sí, sí, sí. Cuida't, Cris. Tu també. Heu vist el Lleó? És justament el que us anava a preguntar. Em pensava que era aquí, perquè la seva habitació no hi és. Hola, nois. Mercero, el Lleó té tanda i no ha vingut. Pots anar a veure si et trobes? Això està fet. Ja sabeu allò de l'eclipsi? Sí. És un eclipsi de lluna. I què? Ai, Joan, estàs molt guapo amb aquestes ulleres. Avui no vomitaré a la quimio. He portat un pastís. Si us el mengeu, acabarà la palangana. T'ho dic per experiència. Aquest no. Té un ingredient especial. L'ha fet el meu germà. Saps quin? El què? Marihuana. Uala! De veritat?
M'han dit que és el millor que va per passar la quimio sense vomitar. Aurora. De debò que és un pastís de mar i... Quasi, quasi. Però només pels que hem de fer quimio. Bueno, esperem allà. Vale. Vale. Voleu jugar un joc que es diuen m'agradaria ser? Tu què tens? 8 anys? Sabeu què feia jo amb el meu germà quan hi havia eclipsis? Ens explicàvem històries de por. Voleu que n'expliqui una? No! Vull dir... sí. Jo no tinc por. Millor, perquè... aquesta és verídica. No me la invento, eh? Va passar el Nadal passat. Aquella nit plovia moltíssim. I estàvem tota la família asseguts. Quan de sobte... ding-dong. I ens vam quedar flipant, perquè no esperàvem a ningú. I el meu pare s'aixeca de la taula i pam, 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 va cap a la porta, l'obre. I just en aquell moment... Mariona, què fas aquí? Li volia preguntar al Jordi com es troba la Cris. Està bé. La Cris està més bé. Va, torna a la teva habitació, que avui tens rehabilitació. Però és que el Jordi m'ho explicarà més bé. Escolta, jo sóc metge i et dic que està més bé. Va, torna a l'habitació. Moncada, com ha anat? Malament. Els números no surten. S'hauran de fer retallades. Fotran a fora 10 celadors i 10 infermeres. Mare meva. Hi ha algú de la nostra planta? El Mercero. El Mercero? Sí. Però si porta 20 anys aquí. Sí. No té sentit. Gens ni mica. Hosti, és que és una putada. I quan se li dirà? No sé, suposo que li hauré de dir avui mateix. Us he de dir una cosa. Què passa? Que he escoltat que faran fora el Mercero. I per què volen fer fora el Mercero? No sé, queda retallades. Hem de fer alguna cosa. No el poden fer fora. I ja li has dit al Toni? No, només a vosaltres. Doncs li haurem de dir, ell ho ha de saber. El Toni potser és amb el lleó. Avui començava la quimio. Ja hi veig jo. Ens hem de treure aquest puto pastís de sobre. Si el poli sent l'olor, ens caurà el pèl. Què va? Em sap greu haver-vos posat aquesta companyia, però han tancat la sala on van sempre. I qui és? Ve de la Model, és tot el que sé. Està a la presó amb càncer? Ha de ser fotut, eh, tio? Aquest tio ha de tenir una història per explicar que flipes. Potser és assassí. El tio que diu Jordi. Està a la presó, per què no? No sé. No fa cara d'assassí. Quina cara tenen els assassins, segons tu? No sé, cara d'assassí. I si li preguntem? Si li diem, eh, tio, has matat algú? No, home, no, així no, li preguntem, a veure. Escolti, vostè, senyor. Jo? Sí. Què? Per què van tancar a la presó? A mi? Doncs perquè li vaig tallar la llengua a un nen que preguntava massa. Ah, d'acord, gràcies. De res. Adéu. Que tiquis miquis. Diu que va arrencar la llonga amb un nen. Hola. Hola. No està el Toni? No, i el Lleó tampoc. Vaja, em pensava que seria aquí.
Qui és? És un pres. Oh, una mica de por. Arribat just quan estàvem explicant històries de por. Històries de por? Que xulo. Mariona, hauries de tornar a l'habitació. Aquí no t'hi pots estar. Ja, d'acord. Si veieu el Toni, digueu-li que l'estic esperant. És urgent. I si tu trobes el lleó, diu-li que també l'estem esperant, que és molt urgent. Val. Mariona! Digues. Res, que el germà de la Rim ha preparat un pastís i en comptes de sucre li ha ficat molta sal al molt burro. El podries llançar? És que només de veure'l em venen ganes de vomitar. Doncs no fem una cara. No, està molt dolent. No està tan dolent. T'ho juro. T'ho juro. Ai! Agent. Agent. Què, què vols? Jo he d'anar al lavabo. Ara has d'anar al bany? Sí, he d'anar al lavabo. Necessito pixar. I ja hi podràs anar amb tot això penjant? Què? Vale. D'acord. Però t'hi acompanyo. Com que l'acompanya? Sí, t'acompanyo. No puc anar sol a pixar? No, ja ho saps. Mou-te. Molt bé. L'haurà d'expulsar, que a mi em fa una mica de fàstic. Va, tira. Molt bé, una altra ampolla que s'escaqueja el lleó. Però és estrany. Potser li ha passat alguna cosa. Tens empat? Collons, Mercero, com pot ser que sempre em trobis, hòstia? Tinc 8 fills. M'he passat molts anys jugant a fet i amagar. Què, anem? No, no puc. Ah, és la quimio? Me l'has fet moltes vegades, no m'ho puc creure que tinguis por. No, no, si no és això, si jo me n'he fet més de 50. I doncs? A veure, tu te'n recordes del Javi? D'aquell que li deien Pato? Sí, me'n recordo, Pato, però... No, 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 però res. Es va morir un dia que hi havia eclipsi i estava fent la quimio. Bueno, això fa molt de temps i no va tenir res a veure amb l'eclipsi. Yeah. Ell ja estava molt malament. No, Marcelo, jo no me la vull fer un dia que hi hagi eclipsi, collons. És un tàndem mortal. Ja me la faré demà. Mira, si et vols quedar aquí, amagat, jo no diré res. Però és que m'ha sorprès, perquè no et tenia per un covard supersticiós. Les supersticions absurdes et compliquen la vida. I més si no et deixen fer el tractament que t'ha de curar.
Ostres, avui morirà algú. Vostè se'n va cap allà, deixa el seu lloc i no es mogui. Necessito que tothom, tothom, estigui callat, tranquil i sense moure's. Està clar? Que si està clar, sí? Sí? Molt bé. Nena, nena, vine aquí. Jo sóc la nena? Nena, que vinguis aquí, collons, que hi ha cap més de nena. Vine aquí. Posa-li les manilles. Posa-li les manilles. Vols que te les posi jo, a tu? Ara agafa una palangana d'aquestes i agafa els mòbils de tothom. El d'ell el primer. Vine aquí, agafa una palangana d'aquestes i posa els mòbils. I espavila, hòstia. Nena, què, espavilem o no? Ja vinc. Porta. No tinc tot el dia, hòstia. Va, torna al teu lloc, torna al teu lloc. Hospital, sí. Jo estic fet una hora gamas d'on a buscar. Quan trigues? Com que mitja hora? No tinc mitja hora. Això és una altra cosa. Molt bé. Vinga. I ara... jo seuré aquí... i tot normal. O sigui, tothom trallant, cares de cul i tot això, que aquí no passa res. Agent, no em miri així, sisplau. T'estic dient que no em miri així, no em miri així, t'estic dient! Vinga, tothom normal, aquí no passa res de res. Ja el tenim aquí. Sento arribar tard. Avui tens 8 ampolles, Lleó. Està una mica concentrat, eh? Què tal, Roc? Ja ho veig, ja. I tu, Rim, què tal? Com va la quimio? Bé. Tu, Jordi, també, no? Sí. Això ja està. Aviseu-me quan s'acabi l'ampolla. Que voleu explicacions? Doncs molt bé. Però no volia venir per una paranoia molt estúpida, en realitat. Que un col·lega es va morir una vegada que li estan fent quimio i hi havia un eclipsi. Vols callar d'una puta vegada? Ara amb el teu mòbil. Què coño està passant aquí? Tinc una gana que no em menjaria. El Toni, no hi era, quimio. Volem un tros de pastís? Ostres, sí, porta, em moro de gana. Fa bona cara, eh? Es veu que li han posat sal, però ha quedat boníssim. El tenien les polseres. Em sembla que feien una festa aquí, mio. Boníssim. On eres, Mariona? Això tu? T'estava buscant. Sóc jo, el Salvador. T'estava buscant jo a tu i no tu a mi.
Ja, però és que he sentit que Ferran fa el mercero i volia... T'ho he dit, això. Escolta't, com el doctor Moncada li deia al Josep per no sé què de retallades. Ens haurem de fer alguna cosa. Però jo et buscava, Toni. He sentit que el faran fora avui mateix. Parlarem amb les polseres i segur que trobem una solució. Estan aquí, Mio. Em vols? No, gràcies. Bueno, va, et tastaré. Sí que té un gust estrany, però és bo. Ei! Heu vist aquestes bombolles? Lucas, et trobes bé? Perfecte. Adéu. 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 A la festa que feien aquí, Mio, hi ha un delinqüent. Com un delinqüent? Doncs vindrà a presó, que ja fan quimio, també. Que fort. I l'has vist? Si t'ho estic dient, era ja. Es veu que se m'expliquen històries de por i de sobte ha entrat ell. Històries de por, com mola. Tu, Lucas, en sabies una, oi? No hi havia vist tantes bombolles juntes. Bé, bé, per aquí, mira. Ja tinc la primera missió pels polseres. Avui faran fora el mercero. Hauríem de fer alguna cosa. Alguna idea? Jordi? Roc? Iago? Nois, que és el mercero. Hem de fer alguna cosa. Saps una cosa molt forta, Toni? No, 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 Joan. No cal que sàpiga res. No tens feina, Toni? Sí, però us ho acabo de dir. Faran fora el mercero. No ens podem quedar de braços plegats. Oh, sí. Estem una mica rarots, no? Ja saps com és la quimio, tio. Et deixa rarot. Molt rarot. Potser sóc jo, que estic rarot. Adéu. Adéu, Toni. El senyor de seguretat de l'hospital? El que t'he de dir no és fàcil, Mercero. Portes molts anys amb nosaltres i personalment estic molt satisfet amb la feina que fas. Però la direcció de l'hospital considera que... Doctor Moncada, el pres que ha vingut a fer quimio li ha robat la pistola al mosso que l'acompanyava. I ara té retinguts els pacients. Els mossos ja estan arribant. Cura, em podeu dir cura.
I on tens el càncer? Jo tinc un tumor, al cap. Jo, leucèmia. Cama, fetge i pulmó. Ronyó. Pit. Pell. Pancreas. Colon. Pròstata. Cama i simulacre al braç. Si t'escapes ara no podràs acabar la sessió de quimio. No sé, jo la quimio no. Però llavors morirà. Sí, però abans tinc que fer una cosa molt important. Doncs hi ha de ser important, sí. Perquè per riar-la d'aquesta manera, tela, eh? Porto 8 anys tancat a la presó per culpa d'algú. Però avui... Bueno, ja veurem. Mira. Què dius, petit? Però què m'estàs dient, home? Quina merda és això? Tu on ets? No tinc res a perdre, jo! Res! S'ha acabat! Vull a tothom aquí! Al puto terra, assegut! Vinga, collons, tothom és tothom! Tothom tu també! Vinga! Va! Què passa aquí? Tothom aquí al terra! S'ha acabat el bon rotllo! El pres es diu Ignasi Curés. Condemnat per un atracament on va morir un civil ara fa 8 anys. Li queden 3 anys de condemna. Sisplau. Rep tractament de quimioteràpia per un tumor cerebral que els metges diuen que està controlat. Ha disparat 3 vegades amb l'arma del mosso que el custodiava per mostrar que va de debò. Ara mateix té 12 hostatges. 6 pacients, 5 acompanyants i el mosso. 3 dels hostatges són menors d'edat. No hi ha cap treballador de l'hospital d'hostatge? No. Hem parlat amb un agent perquè hi entri fent-se passar per infermera. Quantes entrades? Només una porta. La sala fa uns 40 metres quadrats. Els nostres homes hi estan agafant posicions. Que desallotgin totes les sales del voltant i que la resta de pacients no surti de les seves habitacions. D'acord. Ja ho heu sentit. Tingui l'uniforme que m'ha demanat. Gràcies. Posa-t'ho. Bombolles i polis. Mola. Ignasi Cura. Em sents? Em sents? Està tothom bé? Aquí estem fent quimioteràpia. Quina merda de pregunta és aquesta? Quin problema tens? Què vols? Vull un cotxe a la porta, ja. Perfecte. Ara te'l portem. Però hauràs de deixar que entri la infermera. Hi ha malalts que necessiten atenció. No! És important. Hi ha nanos que necessiten... Calli i escolti, senyora. Aquí no entra ningú. I vull un cotxe ja. Queda clar? Claríssim. Xaval.
Els regals. Mira, petit. Ara, quan portin el cotxe, tu i jo baixarem plegats. Junts. M'entens? Junts. M'entens o no? Que sí que t'entén, hòstia. Vols venir tu? Ho passaríem de puta mare, tu i jo. Deixa-la a ella, ja vaig jo. Tu? On vols que vagi amb tu? Si encara tinguessis dues cames, podríem fer alguna cosa. No em miris així, xaval. No em miris així, que encara... que encara t'hauran de tallar la cama bona. Seria important veure la sala abans d'entrar, per evitar danys col·laterals. Ignasi? Ignasi. Ja teniu el cotxe! Està a punt d'arribar. Què fas, ja, home, tio? Té un dia d'eclipsi, és molt segur. Què prefereixes, que morir de nosaltres? Però primer volem un gest, que alliberis algun dels hostatges. Primer el cotxe! Com li clavaràs? I a on i quants cops? No tens ni idea. Jo què sé, la iugular, no? Estarà llogulant aquí o aquí. Jo què sé. Aquí. No saps on és. Si tu fas un gest, nosaltres també el podrem fer. Deixa sortir una persona, almenys. Un minut! Mati, deixa-la. Ara. Deixa-ho en pau. Guapito. Fora. No. Fes sortir algú altre aquí. Més cosetes? Tu! Vinga. Aixeca. Cap a fora. Va, som-hi. Queda quiet aquí. Soldat Dani. Vols el soldat Dani. Em sent? Sí, senyor. El sento. Com ho porta el soldat Dani? Ho aconseguirà? Això espero. És el millor home que tenim. Ningú altre podia fer aquesta missió. Tano! Jo d'entrar de seguida. Hi ha un nen en el truc de ventilació. Josep! Allà on hi han les bombolles. Entreu ràpid. Ja hem parlat amb la senyora. Els té a tots al mig de la sala i ha bloquejat la porta.
No és una operació fàcil. Hi hem d'entrar. Aquest home no fa broma. Hi entrarem. Escolti, allà dins hi ha malalts. No poden entrar i començar. Sabem que aquest home és capaç de cometre una bogeria. Estiguin preparats per si hi ha algun ferit. Mata-me a mi. A mi em queda un 13% de possibilitats de sobreviure i a ell encara li queda una vida per davant. Potser no t'ho han dit mai, però tu ets molt graciós. Molt. A veure, fes-me riure. Va. Feia molt de temps que no matava ningú. Vas al clatell! Caporal. Agent, què ha passat? Ja, no s'ha fet. M'ha fotut un hosti quan m'han adonat i ja m'havia pres l'arma. Vinga. Ja està, ja he passat. No. Jordi, el Dani? Dani! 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 Estàs bé o no? Dani! Dani! Hòstia. Algú us havia de salvar, no? Sóc que et dona tota la força per sentir-te important i em
enderrocar tots els murs. La felicitat només la veus amb els ulls oberts. La felicitat només la sent qui té el cor. Fa lluitar pel demà i en qui sempre podràs confiar. La felicitat només la veus amb els ulls oberts. La felicitat només la sent qui té el cor net. Som herois del segle XX. No sé com ho heu aconseguit, però em deixen sortir mitja hora. Tenim contactes. Ui, crec que m'heu d'explicar moltes coses. Ostres, mira, sí, ja està... Sí, ja comença. Sabeu quina sensació tinc? Quina sensació? Crec que l'eclipsi no és perquè sí. Crec que hi ha l'eclipsi perquè l'univers ha donat que tornem a estar junts. I és la seva manera d'alinear-se a favor nostre. A favor de les polseres. Jo tinc ganes de celebrar la meva festa d'aniversari ara que estem tots junts. I potser, doncs, provoca un canvi a la meva vida. He sentit que el Lleó fa 18 anys i fa una festa i m'agradaria anar-hi. No, no pot ser això, Rin. És una operació complicada, ja saps? És molt... Que anirem tota la família d'hospital. Com es demana una noia per anar a un ball? I li dius, només això? I si em diu que no? I si em diu que sí? Totes les proves deixen ben clar que el tumor és benigne. I era per si volies venir, per si vols venir amb mi. Amb tu? Sí, sí, bueno, ja m'entens. A quina hora em passes a buscar? Us vull proposar d'anar a viure junts. D'anar a viure junts? Sí, sé que pot semblar una bogeria, però crec que ho podem fer. Estàs preciosa.